és lo normal. Llavors, aquí hi ha alguna cosa, això s'ha de mirar, es pot treballar i estic segur que es pot millorar. Bon dia a tothom! Molt bones a tots, què tal, com esteu? Ja sabeu que un dels temes que a mi més m'agrada parlar és sobre com aportar qualitat en aquest temps de vida. El nostre cos és un vehicle i quan més el cuidem, més ens durarà. Avui parlem amb el Jordi Dieguez, un fisioterapeuta, un col·lega de la infància, que sens dubte arribarà ben lluny. Què gaudiu? Una abraçada! Epa! Moltíssima gent viu amb dolors, ho veu com una cosa normal, inclús jo sempre es pregunto el mateix, no? Tens dolor? Bueno, el normal. No, el normal és tenir zero dolor. Una altra cosa és que puntualment puguis tenir dolor, però tenir un mateix dolor continu no és lo normal. Llavors, aquí hi ha alguna cosa, això s'ha de mirar, es pot treballar i estic segur que es pot millorar. Actualment, en principi, està bastant regulat i una persona que és osteòpata i no és fisioterapeuta pot ser molt bo. Clar. Però el tema és que no té una carrera, no té una formació regulada, llavors no saps fins a quin punt, no? I si aquest osteòpata és fisioterapeuta, fantàstic. No som diferents. Clar. Dintre del món de l'osteopatia, doncs hi ha moltíssimes coses, hi ha moltíssimes tècniques. Hi ha tècniques inclús que utilitzo jo com a fisioterapeuta sense haver estudiat osteopatia. És a dir, l'osteopatia al final no és una tècnica. L'osteopatia és una manera de veure el tractament i de veure el cos molt més global. Llavors, hi ha coses que a mi se'm van una miqueta. Que a gent li pugui anar bé, fantàstic. Jo a ningú li diré, no facis això. No, jo no t'ho diré això. L'osteopatia es comença a enfocar més com una fisioteràpia avançada, és a dir, com una fisioteràpia més moderna. Llavors, de fet, ara, per exemple, tinc amics que estan cursant el màster d'osteopatia. Per què? Doncs, perquè els estan donant una altra manera de veure les coses, tenen esperit crític, saben raonar per si mateixos, i a partir d'aquí pares, penses, estic d'acord, no estic d'acord, podem debatre, no? I a partir d'aquí, doncs, tu formes la teva... Gran tema que estàs traient ara mateix, que és el fet de l'esperit crític. És a dir, contrastar mai està de més. Tu també has d'intentar tenir aquesta curiositat per mirar d'esbrinar i mirar el rerefons de les coses i veure si et pots funcionar o no. Tant els osteòpates com els fisioterapeutes, i és totalment així, perquè al final una de les coses que veig jo com a fisioterapeuta que passa amb molts osteòpates és el vocabulari que utilitzen. Utilitzen molt les paraules com bloqueig o... tens una cadera més alta que l'altra, o és terminologia així que al final el que fa és que el pacient s'imagini que realment té coses desnivellades o que té coses fora de lloc, quan realment el seu cos està perfectament. Al final les paraules que utilitzem són superclaus, no existeixen nusos als músculs, els músculs no es fan nusos, no donen la volta, al final la gent s'imagina això, i al final acabes preguntant com t'imagines el teu cos per dintre? I la gent t'acaba dient barbaritats, no? T'acaba dient, doncs tinc això per aquí i això per allà. I com? No, el teu cos està normal. Al final és algú que sempre estarà allà. La gent sap que és important cuidar-se. Al final la salut segueix sent la salut, no? Avui en dia, tio, hi ha una tendència brutal per tenir cura del propi cos, per tenir cura de la pròpia persona. Nosaltres tenim un cos que està preparat per viure durant un temps amb la millor qualitat. Però clar, hi ha una cosa que es diu entrenament, no? Que dius, ostres, quan tu t'entrenes, quan tu practiques i inverteixes temps per tenir cura d'algú, és molt probable que això aguanti durant més temps. Per tant, jo veig que la fisioteràpia lligada amb l'esperança de vida tindrà una tendència a l'alça. És bàsic el tema que deies, de l'entrenament i tot això, perquè al final el cos és molt adaptable, o sigui, el cos s'adapta absolutament a tot. Què passa? Que s'ha de fer d'una manera progressiva. Llavors, una persona de 70 anys pot agafar pes? Sí, clar que pot agafar pes, però s'ha de fer d'una manera progressiva, sobretot si porta temps sense agafar-ne. Però no és dolent per una persona de 70 anys, al revés, és boníssim. O sigui, és necessari. Hauríem d'estar movent pes tota la vida, no hauríem de deixar d'entrenar mai. Òbviament, s'ha de tenir en compte moltíssimes variables i per això és important que es vegi un professional i que el professional t'assessori, no? Però al final és bàsic. M'agrada ajudar les persones, m'agrada el que faig, vull dir, ara mateix on estic treballant no és un centre únicament esportiu, és un centre multidisciplinar, fem fisioteràpia, fem entrenament personal, fem nutrició, fem pilates, sí? Llavors, al final és molt, molt gratificant. M'agradaria acabar algun dia en el món de l'esport, sobretot en el món del futbol, però sí que és veritat que on estic ara mateix, o sigui, estic supercontent i sempre tindré ja l'espina de a veure què passa, no? Si algun dia entro, però sí que és veritat que el que faig m'encanta i... Es nota, tio, es nota. La teva forma de parlar canvia, varia, la teva mirada varia. I això se't nota. T'ho mereixes només pel fet de treballar com ho estàs fent, tio, de veritat. Em pots
trucar al meu telèfon, que tu ja sé que el tens. Si no tens el meu telèfon, doncs pots anar a Wellfit, que és on estic treballant actualment, carrer Berlín número 22. Tots els meus pacients tenen el meu número de telèfon i, així com deia fa un moment que estava en contacte més constant aquests dies, doncs també m'agrada que si tenen alguna cosa concret, doncs que ells m'ho venen a mi. Escolta, m'ha passat això, què em recomana? A part, sé que estàs portant a terme un projecte personal enfocat en el món de la fisioteràpia, molt més específic. Jordi Dieguez Fisio, directament. No busco explicar les grans coses dintre de la fisioteràpia, no? Sinó les coses més bàsiques d'una manera senzilla, apropar la fisioteràpia a les persones i a partir d'aquí, doncs, qui m'interessi... Doncs... Són pràctics, sí. O sigui, la curiositat, la passió, l'interès, són petites aptituds que són molt valorades al llarg del temps per la gent. Gràcies per fer joining a Morego Method. Espero que hagi sigut tan productiu per tu com per l'Obenys ho ha sigut per mi. Gràcies, de veritat, per haver-me convidat i un plaer estar aquí. A Morego Method seguim aquesta iniciativa que crec que és brutal i felicitats, de veritat, per tota la feina. Merci, Jordi. Vinga. Cuida't, guapíssim. Adéu, Uri. Adéu, guapo. Una abraçada.